tope i exhalo el cor, el canal central. I inspiro des d'aquí amb els peus superarrats a la terra, allargo a dalt i des d'aquí anem en moviment. Anem a moure un costat que allarga i exhalo l'altre. Inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, estira, inspiro, exhalo, estiro, inspiro. Com si volgués agafar alguna cosa del cel i no arribo, allargo i allargo. I ves canviant amb els genolls també. I ens anem estirant una mica cap endavant, allargant, com si anéssim cap a la terra, allargant, allargant, un costat i a l'altre, doblegant un peu, un genoll i l'altre. Ens anem altra vegada estirant cap amunt, allarga aquesta columna, allarga, inspiro, allargo, cap al cel, allargo, allargo, última, i allargo l'esquena, màniga dintre, baixant, cap a la terra i aquí. I des d'aquí quedo aquí, mans a les tíbies, mira endavant, allarga, fica la màniga dintre, aspira aquesta columna i baixes cap a la terra. Pugem poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, sense forçar els genolls, inspirant al centre i baixo. Ens anem a posar, a portar els peus en línia amb el maluc i des d'aquí, inspirant, allargo a dalt, mira amunt, allarga, exhalo, relaxa les espatlles, inspiro, agafo el braç esquerre amb el canyell i m'emporto cap al costat dret, allarga aquest lateral, inspiro al centre, deixo anar, mira al cel, inspiro, relaxo les espatlles, agafo la mà dreta, allargo cap al cel i me'n vaig allargant cap al lateral esquerre, allarga, inspiro, al centre i baixa ombros. Ens anem en moviment des de darrere, arrela bé els peus, inspira amunt, inspiro, gran reté, exhalo, baixo, mans al front, esquena molt recta, te'n vas a la terra i ens anem caminant cap a planxa, màniga a dintre i a l'exhalar ens anem de boca abajo, inspiro, ens anem a planxa i a l'exhalar perro boca abajo. Inspiro profundament i ens anem altra vegada caminant amb les mans cap als peus. Inspiro vèrtebra per vèrtebra, anant pujant amunt, màniga dintre, inspiro a dalt de tot, exhalo i torno a baixar l'esquena ben recta cap a la terra, torno a caure avall i torno a caminar amb les mans cap a davant. A planxa, el pes està sobre els dits del peu, exhalo, vaig a darrere, inspiro, ens anem al perro boca arriba, inspirant profundament, giro peus, ens anem al perro boca arriba, allarga, i a l'exhalar ens anem a darrere, perro boca abajo. Tornem caminant de les mans cap als peus, poquet a poquet, des de baix, inspirant profundament, vèrtebra per vèrtebra, ens anem amunt, alçar el dit i amunt, inspiro a dalt de tot, exhalo, baixo. Un altre, inspiro gran cap al cel i a l'exhalar esquena recta, baixant cap a la terra, poquet a poquet, ens anem caminant a planxa un altre cop, màniga dintre i de la planxa perro boca abajo i ens anem aixaturant a poc, pes al centre i baixem a terra, inspiro, no col·lapsis a dalt, les mans a la terra, a sota de les espatlles i colzes enganxats al cos,
no separis els colzes enganxats i el pes la pugem des de l'espatlla, des de darrere de les lumbars. I inspiro amunt, mitja cobra, exhalo, baixo. Aquí repetim 2 vegades més i inspiro, pujo amunt sense col·lapsar espatlles, exhalo, baixo. I inspiro amunt i exhalo, baixo. Giro peus i ens anem al perro boca abajo des de davant les mans. Empenyo cap a darrere i ajusto els meus peus. Inspirant profundament anem poquet a poquet caminant cap a davant les mans aquest cop fins davant de tot. Deixa de doblegar les cames, els genolls i deixa que el cos baixi cap a baix, el cap molt a baix i el cul molt amunt, amb els genolls doblegats. I inspirant profundament anem a agafar les mans per darrere i ara sí, porta els braços amunt, com si volguéssim passar per sobre del cap, sense forçar molt, només controlant amb la respiració que els braços vagin pujant poquet a poquet. Ara sí estiro les genolls i estic aquí respirant. Exhalo i deixo caure les mans a la terra i pujo poquet a poquet amunt, vèrtebra per vèrtebra, a Tadasana. Des d'aquí, de vegades, de Tadasana, buscant aquest equilibri, aquest centre, observant com el cos ja va canviant, es va estirant, es va emmotllant i respirant, a poc, ens anem a Vinyasa. I inspiro gran. Anirem una mica més ràpid, exhalo, baixo la terra. I inspira via endavant, o mans a les tíbies o a terra. Exhalo, la cama esquerra se'n va darrere, genoll de la terra. I inspiro el pes davant, obro, exhalo, baixo, mans darrere, la planxa, chaturanga, baixa genolls, pes al pit, cul en pompa, i inspiro, estiro, bhujangasana, mitja cobra, exhalo, baixo, giro peus, perro boca abajo, a darrere. I ens anem caminant un altre cop cap a les mans. I inspiro profundament amunt, vèrtebra per vèrtebra, i inspiro amunt, allargo, exhalo, baixo, esquena molt recta cap a la terra. La cama dreta se'n va, genoll a la terra, i inspiro, obro, exhalo, baixo, i inspiro, retenc a dintre, genolls a la terra, baixo, trec a l'aire, i inspiro, bhujangasana, pujo, exhalo, baixo, genolls als peus que giren, i inspiro, perro boca abajo. I ens anem caminant un altre cop cap a les mans, estic amunt i inspiro amunt, i exhalo, baixo. Ara ens quedem aquí, recuperant l'alè, una respiració molt més fluida, respirant, observant que tot torna en calma, en quietud. Respira a Tadasana. Genolls fluixos, peus enganxats a la terra. Relax. Ens anem un altre saludo al sol, a una cama primer i després l'altra. I Vinyasa, inspiro amunt, allargo, gran, exhalo, baixo cap a la terra, inspiro, miro endavant, exhalo, cama esquerra se'n va lluny, genoll a la terra, saludo, obro, inspiro, exhalo, mans a la terra, augmento l'aire, planxa, deixo anar l'aire, baixo, chaturanga, inspiro, mitja cobra, pujo, exhalo, baixo, giro peus, perro boca abajo, darrere. I la mateixa cama que hem començat, doncs l'esquerra torna a anar a davant a les mans. Genoll a la terra, torno a obrir, inspiro, obro, exhalo, tanco,
tanco davant, genolls semiflexionats, inspiro, anem amunt, exhalo, baixo, al centre, anem a l'altra cama, inspiro gran, obro, exhalo, baixo, a la terra, inspiro, miro endavant, cama dreta, se'n va lluny, genoll a la terra, inspiro, obro el cor, exhalo, mans a la terra, inspiro, mantenc l'aire dintre, exhalo, chaturanga, baixo a baix, inspiro, mitja cobra, puja, exhalo, baixo avall, gira peus, perro boca abajo, tornes a darrere, recupera aquí, inspiro, peu dret, el mateix que he començat, a davant, genoll a la terra, inspiro, obro el cor, exhalo, tanco davant, i tanco davant, inspiro amunt, i exhalo davant. Respira. Afluixo, deixo anar, braços, el cap també, afluixant. Anem parant poquet a poquet i tornem a fer una volta de salut al sol. Arrela bé els peus, màniga dintre, inspiro, mans al centre, baixo el cap, inspiro, anem amunt, protegeix les lumbars, i tiro darrere, exhalo, baixo endavant, inspiro, miro endavant, exhalo, cama esquerra, darrere, genoll a davant, inspiro, obro el cor, exhalo, trec l'aire, inspiro, retenc, exhalo, chaturanga, baixo, inspiro, pujo amunt, mitja cobra, exhalo, recordo els genolls, els colzes, giro peus, inspiro, anem a darrere. La mateixa cama que hem començat, l'esquerra, se'n va a davant, a les mans un altre cop, genoll a la terra, inspiro, obro, exhalo, tanco davant, i anem amunt, inspiro amunt, i exhalo al centre. Última, anem a la cama dreta, inspiro amunt, exhalo, baixo a la terra, inspiro, estiro davant, exhalo, cama dreta, se'n va lluny, genoll a la terra, recorda portar el pes davant, obre el cor, inspiro, exhalo, mans a la terra, inspiro, retenc l'aire, exhalo, chaturanga, baixo, inspiro, pujo, bhujangasana, exhalo, baixo, giro peus, nuques passem endarrere. És la cama dreta que se'n va davant a les mans i genoll a la terra, inspiro, obro el cor, exhalo, tanco i tanco davant i pujo amunt, inspirant, exhalo, baixo. Namaste, yogis, Rupa Gayam, Rupa Gayam.